Hola, què tal? Soc en Jordi Ciurans, el coordinador TAC de l'Escola Miquel Martí i Pol. Benvolgudes famílies, us faig aquest petit vídeo per explicar-vos com funcionarem a partir d'ara, a partir d'aquest tercer trimestre. Mireu, vosaltres tindreu dos correus, dos mails que rebreu. Un mail on tindreu un enllaç amb les feines que han penjat els mestres, que us haureu de descarregar, i un altre enllaç que serà per fer el retorn de les feines. Us explico. Anem al correu, rebem aquest correu de l'escola, en aquest cas com si fos de 5è, i aquí veureu les feines que han penjat els mestres. Aquí hi ha les recomanacions que havíem fet fins ara, que aquestes ja no hem de fer res, però us ensenyo, aquí hi ha les carpetes amb les diferents assignatures, però si us fixeu, a partir d'ara rebreu les feines setmanalment. Aquesta primera setmana és una excepció perquè enviarem les feines dilluns i arribaran fins dimecres 29 d'abril. Però a partir del 29 d'abril serà de dimecres en dimecres. D'acord, clico aquí i el mestre de 5è B, que en aquest cas sóc jo, ha penjat aquest arxiu amb les feines. Clica i aquí hi ha una explicació i els deriva a les feines que ha encarregat el mestre. D'acord. Quan vosaltres hagueu fet una feina feta amb Word o amb OpenOffice o hagueu de penjar alguna foto o algun vídeo, és molt senzill. Ho heu de tenir ben organitzat en el vostre escriptori del vostre ordinador i quan ho tingueu haureu rebut un altre correu de l'escola convidant-vos a la carpeta del vostre fill. Jo ara m'he creat un usuari, com si fos un alumne més, que és Jordi. Simplement hi heu de clicar. I això us portarà al Drive, aquest espai virtual on s'emmagatzemen fotos, vídeos, arxius, etc. Doncs mireu si és senzill. Aquí tinc això obert, arrossego la feina que jo he fet, pum, la poso aquí dins, ara m'invento, poso una foto, pum, la poso aquí dins i ja ho tinc. S'estan carregant aquí les feinetes i un cop estiguin carregades, doncs ja ho tenim. Per tant, el mestre tindrà accés a aquestes feines dels vostres fills i ells us faran un retorn de com ha anat aquesta feina. I això és tot, és molt senzill.